benvinguts a aquesta nova edició dels seminaris de l'Institut Botànic de Barcelona. Avui el nostre ponent serà el Lugo D'Ambrosio, que és llicenciat en Biologia per la Universitat de Barcelona, ha fet 2 màsters, un en Evolució a la Universitat de Massachusetts i un altre en Lideratge i Gestió ambiental a la Universitat per a la Cooperació Internacional de Costa Rica, i des del 2013 és doctor en Biologia per a la Universitat de Kent, on va fer la seva tesi sobre etnobiologia de la tribu Nave de Costa Rica. Porta més de 10 anys treballant com a professor, com a investigador, com a consultor en institucions públiques i privades de Costa Rica, dels Estats Units, de Barcelona, i actualment és investigador postdoctoral al grup de recerca Etnobiofig, on desenvolupa projectes de transferència de coneixements, processos de transculturació, entre altres coses. Segueixo la paraula. Gràcies, moltes gràcies. Doncs encantat de poder estar aquí, gràcies per haver vingut. L'Institut per mi és un lloc que té molta història. Ja des que vaig estar acabant la carrera vaig fer la prestació social aquí a l'Institut i per tant em sento una mica com a casa, tot i que estem a una altra ubicació i molt més espectacular que l'anterior. Avui us explicaré una miqueta Costa Rica. Va ser un país on vaig estar vivint més de 10 anys i per tant l'he explorat bastant i faré una mica de comparació entre la part ambiental i la part cultural i després ho barrejaré tot amb una mica dels resultats que vaig obtenir a la tesi doctoral. Per tant, la primera part serà una mica més com introductòria de per què trobem, aquí potser estic al mig, de per què trobem tanta biodiversitat a Costa Rica. Després entraré una mica més en la part del que menja el grup dels Nove, que van migrar de Panamà i se'n van anar a viure a Costa Rica cap als anys 60, van començar les migracions més importants, i després aprofitaré 10 plantes diferents que es mengen per fer un contrapunteo, que és em baso en un llibre d'en Fernando Ortiz, ja us explicaré una mica més endavant, i aniré comparant aquestes dues plantes, així dues a dues, per veure una mica com s'assemblen i com són d'oposades entre elles. Per tant, la primera part serà una mica veure per què en un espai tan petit com Costa Rica, que fa 50.000 quilòmetres quadrats, trobem una diversitat biològica i cultural tan elevada. Bé, una part té a veure amb les qüestions històriques i biogeogràfiques de Costa Rica. Costa Rica es troba a l'istme de Panamà, que es va formar fa uns 3 milions d'anys, i aquest istme va fer que servís de pont entre dues masses de terra que havien estat separades, però també va fer d'efecte barrera entre dues parts oceàniques que van passar a estar delimitades. Per tant, va fer de pont, però alhora de barrera. I com que és un espai tan estret, va tenir un efecte de coll d'ampolla. A part, l'orografia, el vulcanisme i el clima també van influir en la diversitat del país. Per tant, aquest efecte de pont i coll d'ampolla, que comença a desenvolupar-se fa 20 milions d'anys, quan es va creant l'istme, i ja als 3 milions d'anys, aquests serien encara 6 milions d'anys, però quan ja tenim 3 milions d'anys ja està totalment tancat aquest pas que permet que s'uneixin aquestes dues grans masses de terra que havien estat separades durant diversos milions d'anys. Per tant, tenim que 3 milions d'anys ja està totalment tancada l'istme i, a més, una amplada mínima de 50 quilòmetres. Per tant, és una amplada molt petita i realment l'efecte de coll d'ampolla és important. Per tant, la flora de Costa Rica, com ja deia en Berkeley el 1909, és una avançada de la flora del nord d'Equador cap al continent del nord, és a dir, que té molts elements florístics relacionats amb Sud-amèrica. Aquest patró s'ha trobat també amb altres grups d'organismes, com briòfits i alguns animals. Per tant, tenim gèneres que poden ser bastant comuns o que reconeixem fàcilment, que són més de climes més templats, i serien plantes lauràsiques que van venir del nord cap al sud
Alnus, Prunus, Rubus, trobem els últims, per exemple, Quercus, hi ha uns quercus que només arriben a Costa Rica, ja més al sud no els trobem, i també tenim tota una composició de plantes gondwàniques que venien del sud cap al nord i que són ja més típiques d'aquests ecosistemes amazònics o sud-americans, tot i que a les terres baixes també trobem elements tropicals que es creu que van arribar pel nord amb diferents rutes migratòries. És una mica complicat l'origen de les diferents plantes a Costa Rica, però principalment aquestes dues, component nord i sud, tot i que hi ha unes altres que van fer unes rutes més complexes. Per tant, el país que té aquest elevat volcanisme, si ens hi fixem, Costa Rica es troba entre 4 plaques tectòniques diferents, per tant l'activitat volcànica és important i això fa que la placa del Coco entri en subducció amb la placa del Carib i això fa que hi hagi tota una cadena de volcans que fan aquesta sismicitat, provoquen que el país també tingui una elevada sismicitat i elevat volcanisme. Aquest, per exemple, va ser un dels últims terratrèmols que vaig experimentar, el de Cinchona, del 2009, amb una força de 6,2, i aquests terratrèmols també afecten molt, provoquen successions, processos de successió primària que faciliten també la diversitat. Aquí veiem una mica les zones més sísmiques, com veiem Costa Rica dins de Centroamèrica és de les zones més sísmiques de la regió. Aleshores, les muntanyes, que tenim aquest patró de muntanyes que va de nord-oest a sud-est del país, aquestes muntanyes precisament són el resultat d'aquesta subducció de la placa del Coco que xoca contra la del Carib, i tenim aquestes zones d'aquí, sobretot el pic més alt de 3.800 metres, per tant, elevacions bastant grans. Això incrementarà també el gradient altitudinal d'espècies, etc. Afavoreixen també que hi hagi molts microclimes, afavoreix que s'aïllin les poblacions entre elles. Per tant, tenim un efecte que aquestes muntanyes, com que els vents alisis són els predominants, venen d'aquí de l'est cap a l'oest, fan que la pluja principalment es dongui en el costat caribeny i sigui una mica més sec la zona pacífica. Aquí tenim el mapa de precipitacions, veiem com les zones grogues més seques es troben més a la zona pacífica i a les zones més humides a la zona Carib. I aquí una mica l'efecte aquest de les muntanyes i la precipitació. Per tant, tenim dues vessants molt diferents, la vessant Carib, amb poca estacionalitat perquè sempre està plovent, amb vents alisis i huracans atlàntics i amb un litoral bastant curt. Mentre que la vessant pacífica té una estacionalitat més marcada, amb un estiu, època seca i època plujosa, li diuen estiu-hivern, però en realitat són època seca i plujosa, i amb uns huracans del Pacífic que no són tan intensos en general com els del costat atlàntic. Normalment la diversitat més elevada la trobem a elevacions mitjanes i és similar amb dues vessants i segons el mètode, perquè segons com es faci l'inventari surten resultats diferents, però es creu que hi ha més espècies al vessant pacífic que al vessant Carib. Hem de recordar també que la diversitat de Costa Rica sobretot es coneix a nivell de plantes llenyoses, per tant no sabem si passa el mateix potser amb herbes o amb altres formes vitals. Un altre efecte que tenen les muntanyes és aquest aïllament entre les dues costes, per tant, sobretot amb animals es veu molt clar, diferents espècies que les trobem a un lloc o a l'altre, però no als dos, i també aquest aïllament relatiu de les muntanyes de Costa Rica respecte a les altres que hi ha a Centroamèrica. Per tant, és un punt on si en alguna migració en què feia més fred al nord van baixar algunes plantes, després quan va tornar a pujar la temperatura van quedar algunes espècies atrapades a les muntanyes de Costa Rica. Per això això va ajudar a incrementar encara més la diversitat del país. Els huracans, per sort, Costa Rica, si veiem aquí en el requadre, Costa Rica i Panamà tenen una posició privilegiada respecte a la resta de Llatinoamèrica i d'Estats Units que reben tots aquests huracans. A Costa Rica i Panamà els efectes són menors, per tant, almenys està
protegida pel que fa a huracans, però igualment els huracans tenen un paper molt important en l'establiment de l'època plujosa. Pel que fa aleshores a diferents climes que trobem al país, i aquests serien totes les possibilitats de zones de vida, a Costa Rica trobem aquest requadre d'aquí on trobem bosc sec, bosc humit, bosc molt humit, bosc pluvial i el pàramo, que és el d'altes altitud. I també són importants el que són els manglars, els ecosistemes de platja, les sabanes, que la majoria són antropitzades, algunes illes, no en té moltes al país, però els ecosistemes insulars, torberes a les zones més altes, també em vaig quedar sorprès de trobar-me torberes en zones altes, i també, molt importants, els ecosistemes fluvials i marins. A part també es conrea sobretot cafè en alçada, pinya, banana, canya de sucre més en zones baixes, palma africana també en zona baixa, i ara està augmentant molt les ornamentals, els cítrics ja fa temps que es cultiven, i una mica de ramaderia bovina, sobretot al nord. A part dels ecosistemes terrestres, que és el que he mencionat més, també hem de recordar que Costa Rica té un mar territorial bastant gran, i aquí també s'han trobat gran quantitat d'espècies, més de 5.000 espècies d'organismes marins, la majoria al Pacífic, i d'aquests 5.400 són algues. Per tant, també hi ha una gran diversitat d'organismes marins. Si ens hi fixem una mica en les característiques florístiques del país, veiem que s'han descrit unes 90.000 espècies, aquest nombre és fa anys, o sigui que ja ha pujat, són gairebé 90.000, d'un total de 1.750.000 que es coneixen actualment en el món. Per tant, és un percentatge bastant elevat. D'aquestes, el que es coneix fins ara és que gairebé 3/4 parts són insectes, per tant, els entomòlegs és un lloc ideal per anar-hi. El 13% que es coneix després són el de plantes, i venen els altres grups. Els fongs, per exemple, se'n coneixen encara molt pocs, però el que s'espera, aquí tenim una representació del que s'espera trobar, les espècies esperades, veiem com els fongs incrementen molt el que s'espera trobar, és a dir, que també hi ha pels micòlegs un gran moment i un lloc molt important per estudiar els fongs, perquè se'n coneixen pocs, i en canvi les plantes queden reduïdes a un únic 2%. Per tant, tot i que la diversitat de plantes és tan gran, en realitat respecte a la resta es fa petita, queda petita. Una mica del treball de camp. A Costa Rica utilitzem, potser aquí també s'utilitza això, però almenys jo quan vaig fer pràctiques no n'utilitzàvem. Moltes vegades al tenir els arbres tan alts i amb diferents plantes, a un mateix arbre hi viuen moltes i moltes espècies diferents, doncs necessites altres instruments per agafar mostres, com per exemple el tirapedres, que allà el duíem per almenys agafar mostres d'arbres molt alts que almenys pots arribar a veure si la fulla és simple o composta, o si són alternes o oposades. O també utilitzàvem, aquest anava també molt bé perquè agafaves més, amb aquest normalment et trencaves la branca i només podies baixar alguna fulla. Amb aquesta ja agafaves trossos de branca més gran, tiraves el pes, tens un pes al final del cordill i després es tires cap a baix. Sempre s'ha d'anar amb compte perquè poden baixar serps i bitxos raros allà, és una mica perillós, però a vegades no tens cap altra manera d'identificar, almenys arribar a família. Moltes vegades arribar a espècie ja es fa més difícil, sobretot si no hi ha flors. I aquí altres estratègies que potser aquí ja són més comunes. Altres que jo no vaig poder experimentar, però que són aquests tipus de mostreig que es fan a les parts del dossel, com es diu el dossel en català, la capçada, altres formes de mostrejar, perquè com ara veurem la major part d'espècies són epífites a Costa Rica, per tant estudiar a la part de dalt dels arbres té més sentit gairebé que estudiar-los des de baix. Aleshores, alguns dels botànics importants a Costa Rica, n'hi ha hagut molts, més de 125 botànics des que Anders Oersted va arribar al 1846, alguns dels que m'agradaria recordar, en Pittier, l'Alberto Brenes,
l'Stanley ja al segle XX, i el Holdridge, que va morir el 1999, que va ser com el pare de la dendrologia moderna de Costa Rica, i alguns dels seus deixebles, que el Luis Poveda i el Pablo Sánchez, dels quals jo vaig treballar amb ells, van ser els meus professors de botànica i m'ajudaven també a identificar mostres, de la Universitat Nacional de Costa Rica, a l'Herbario Juvenal Valerio Rodríguez. Aleshores, el llibre, que ara la floreta nostra, com si diguéssim, és el Manual de Plantes de Costa Rica, que s'està encara editant, l'últim volum, que de fet han fet els volums una mica en desordre, però el que serà l'últim, com si diguéssim, encara està en preparació. Els altres es van començar a publicar des del 2003. És la primera flora que es fa en castellà, les altres eren en anglès, amb més de 5.000 pàgines, o sigui, és una obra ben gran, i cobreix aquest 13% d'espècies que es coneixen de Costa Rica. És un projecte conjunt d'aquestes institucions. El Missouri Botanical Garden és dels centres que té més informació sobre la flora dels tròpics. Aleshores, abans del manual, si us hi fixeu, per exemple, el 1888, el nombre d'espècies que es pensava que hi havia a Costa Rica era 1.218, 1908, 5.000, ha anat pujant. 2014 ja, això és només d'espermatòfites, no inclou falgueres, que n'hi ha moltes. I aquesta és una evolució en el temps, per tant, encara hi ha molt, o sigui, no s'ha arribat encara al punt d'estancament, sinó que encara, si es prospecciona més, es troben més espècies. I algunes de les dades, imagineu-vos, 50 tàxons cada any s'afegeixen a la flora de nou. Per tant, aquesta obra d'aquí 10 anys ja quedarà una mica curta. I també molts nous registres, o sigui, a vegades no tantes noves espècies, però nous registres, i moltes d'aquestes són endèmiques. Les regions florístiques també s'han classificat de moltes maneres diferents a Costa Rica al llarg dels anys. Se n'han considerat que n'hi havia 7, 19, 50, 20... Bueno, hi ha com molts diferents tipus, això també complica una mica l'estudi perquè, com que encara està tot molt incipient, hi ha diferents versions i costa a vegades lligar-les unes amb les altres, però la que utilitzen en el llibre del manual és aquesta de les regions florístiques, n'hi ha 25, veieu que també n'hi ha una mica més a la zona Pacífic que Carib. Si veiem en nombres de famílies, gèneres i espècies, doncs ja sumant-li les falgueres, veiem que tenim 9.361 a l'any 2004, això ja són ara 9.700, de les quals són 255 famílies. Si veiem les alçades on hi ha més espècies, de 800 a 1.500 metres, tenim el pic de diversitat, i aquestes que són tant al Carib com al Pacífic, veiem que al Pacífic hi ha una mica més de diversitat, en zones de terres més baixes. Pel que fa a la composició en formes vitals, veiem com 1.779 arbres, o sigui, ja només la dendrologia és tot un món, aprendre's els arbres és complicat, ja si li hem d'afegir 1.500 lianes, etc., és una flora ben complexa. A més, repartida en 255 famílies és bastant gran. Aleshores tenim aquí la distribució de famílies més importants, també com ha anat canviant al llarg del temps. Stanley havia fet de piperàcies, n'havien classificat moltes que ara s'han considerat que són la mateixa espècie, i aquests com han anat canviant els nombres. Veiem per això que orquidiàcies són les més importants, epífites la majoria, fabàcies també, un gran nombre, poàcies, asteràcies i rubiàcies. Dins de les diferents formes vitals, arbres, tenim famílies que aquí se'ns faria impossible imaginar-nos arbres com fabàcies, rubiàcies, després arbusts i mates, moltes rubiàcies, melastomatàcies, de lianes també fabàcies, convolvulàcies, cucurbitàcies, d'herbes ja més comunes potser a nosaltres, i d'epífites també molta monocotiledònia i falgueres. Pels arbres tenim la sort que hi ha un petit llibre que es pot dur al camp, la Guia Dendrològica, que en molt poques pàgines et classifica les famílies segons si són de fulla simple o composta, i després mira si són alternes o oposades, i dins d'aquestes si tenen estípules o sense estípules. I amb aquesta classificació bastant senzilla i a través dels òrgans vegetatius, arribes a família i moltes vegades a gènere, perquè algunes d'aquestes famílies tenen
pocs gèneres i aleshores pots fins i tot arribar al gènere amb un llibre bastant senzill. Només et serveix per això, per plantes llenyoses. Més diversitat. Un país que té tanta diversitat horitzontal, en un bosc primari, com el d'aquí dalt, si vas prospectant, 1 hectàrea i et trobes 200 espècies, 2 de llenyoses, 2 hectàrees i te'n trobes 250, 3 hectàrees i te'n trobes 300 i pico. Sí, aquí ja va arribant també l'estancament, però es veu com el nombre d'espècies és elevadíssim pel que fa a la diversitat horitzontal. Això ja són per boscos que han estat talats i de diferents edats. I aquesta seria una diversitat vertical. En una parcel·la de 4 hectàrees es van trobar 250 espècies diferents d'epífits. És una barbaritat, de les quals 90 són orquidiàcies. Això realment necessites molts taxònoms, és difícil fer estudis florístics perquè hauries de saber de tantes famílies. Després, l'endemisme també no és que sigui molt alt a Costa Rica perquè no deixa d'estar connectat amb altres masses de terra, però Déu-n'hi-do, hi ha un 12% de la flora que és endèmica i d'aquestes gairebé 200 espècies d'arbres endèmics, un nombre força elevat també. Veiem que algunes famílies d'aquestes riques amb endemisme són acantàcies, bromeliàcies, lauràcies, marantàcies i orquidiàcies. Molt bé, ara parlarem una mica de les característiques antropològiques del país, passant ja de les plantes a les comunitats humanes. Veiem que Costa Rica també es troba en una posició intermèdia pel que fa als grups culturals que hi ha hagut a Llatinoamèrica. Tenim la zona de Mesoamèrica i dels Andes, que van ser com les més grans, les que van tenir poblacions més importants, i veiem com Costa Rica es troba just entremig d'aquestes dues, però alhora també amb la zona amazònica, la zona del Carib, i ja no amb la més del nord de Mèxic. Per tant, colinda amb 4 àrees culturals diferents. Costa Rica, a més, es troba just en el límit entre els grups que són més d'afinitat xipxa, que ara veurem, i els grups que són més d'afinitat mesoamericana. Just a Costa Rica, a la punta aquesta de Guanacaste, trobem grups ètnics d'afinitat més mexicana. I la resta ja són més d'afinitat més de la zona intermèdia, que és aquesta on hi viuen els grups xipxa. Els xipxa, dels quals els Nobe són un grup, doncs són una família macrolingüística que es distribueix d'aquesta forma. Són 24 llengües, 8 de les quals ja estan extintes. El Novere, de fet, és la més gran de totes aquestes famílies de la zona d'aquí. El Novere és la més parlada. Per tant, tenim aquest efecte pont també en diversitat cultural, amb influències mesoamericanes, amazòniques i posteriors amb les invasions que van haver-hi d'Espanya i posteriors. Aleshores, trobem elements mesoamericans en la dieta i en la cultura, amazònics i també andins. I després de la conquesta, l'arròs, els plàtans, la fruta de pan o castanyo, que li diuen també. Doncs també aquestes rutes, Centroamèrica va ser una ruta important de comerç i de connexió entre Àsia i Amèrica i Europa, per tant, van anar-se introduint moltes plantes amb aquest comerç. Ja en el segle XIX hi ha una població molt important de jamaiquins que per la construcció del ferrocarril són portats a Costa Rica, per tant el Carib també té una influència afrocaribenya important. Els xinesos també i els taiwanesos van viatjar bastant en el segle XIX i XX, hi ha poblacions bastant grans de població xinesa i en l'actualitat abunden sobretot els nicaragüencs, que són el 75% de la immigració és nicaragüenca, colombians també han augmentat molt i Estats Units també. Tot i així és una població amb poca immigració. Per tant, el mapa actual que tenim a Costa Rica amb diferents llengües, veiem que aquesta zona blau claret és la zona que parlen anglès, un patuà que ve de Jamaica, i les diferents llengües indígenes aquí representades. Veieu que a Guatemala, a altres països, la diversitat és encara més gran. Per tant, tenim diferents factors que han provocat aquesta diversitat tan elevada. Els colls d'ampolla, el fet d'estar entre 2 oceans i 2 subcontinents, la topografia, qüestions socials i altres factors ambientals i històrics.
Doncs ara hi ha la part ja última de la presentació, on introduïm els Nove, el grup o la comunitat on jo vaig estar treballant, que és la de Conteburica, que està al sud del país, ja tocant en Panamà, està a la frontera, és una àrea de 12.400 hectàrees, considerada dins del Global 200 del World Wide Foundation. Per tant, és una zona d'interès ambiental i de conservació. Hi viuen 2.000 habitants en tot el territori, tot i que jo només vaig treballar en la zona sud, on hi viuen unes 500 persones, de la qual la meitat són nens. Per tant, a l'univers amb el que vaig treballar jo eren de 250 persones. Els ecosistemes que trobem són des de bosc més tancat a zones més obertes, on es troben els habitatges. Aquí és un dels poblats més grans que hi ha. De fet, a la regió on jo vaig estar treballant és el poblat més gran, amb unes 100 persones. I tenim conreus també, que molts són d'agricultura itinerant. Aquí una barreja d'arròs i iuca. La iuca l'estàvem cultivant, sembrant el dia aquest. I també zones de potrero, que li diuen, on pasten les vaques, i a vegades també s'utilitzen per fer cremes. Aleshores, l'alimentació dels Nove també és aquesta fusió, igual que hem vist que Costa Rica és un pont, una barreja, doncs l'alimentació Nove també ho és. Primer, una mica informació sobre el cicle agrícola dels Nove, aquest cicle que comentava d'agricultura itinerant, on es van fent diferents tales i diferents cremes. Primer es comença talant però sense cremar i es conrea així, es tiren les llavors del blat de moro i dels frijoles de les mongetes i aleshores creixen per entre les plantes. O sigui, és un sistema de molt baix, no es necessita gran maquinària i tampoc produeix molt, però aleshores a l'estiu, quan ja comença a assecar-se la parcel·la, aleshores ja es pot cremar i aleshores ja fan el cicle més important, que és el de l'arròs i altres tubercles que es comencen en aquesta època. Per tant, és un cicle que s'abandona als 3 o 4 anys i es deixa que la zona creixi de nou un bosc secundari que després pot arribar a ser primari. També tenim els horts familiars al voltant de la casa, que són importants per certes plantes, tot i que les més importants, les que produeixen la major part de la dieta, entren dins d'aquest cicle anual o també algunes en el plurianual, com serien els plàtans i els bananos, que també és una font molt important d'alimentació. També un ecosistema que vaig trobar força important, que normalment no es menciona, són els camins que hi ha entre les cases i per arribar al lloc on també hi ha moltes plantes, sobretot arbres productors de fruits, i que la gent aprofita per anar menjant quan es desplaça d'un costat a l'altre. Trobem fent diferents mètodes per identificar les espècies que composen la dieta. Vaig identificar fins a 140 tàxons a nivell d'espècie i, a més, unes 100 varietats dins de 10 espècies concretes de plantes. Per tant, un univers d'unes 250 tàxons que coneixen que es poden menjar i el 85% dels tàxons es troba localment, o sigui, encara el trobem localment, els altres els han de comprar de fora, i també vam estimar que hi havia un total de 174 tàxons comestibles. Per tant, vam arribar a un 80% del total. D'aquestes 140 espècies, les 25 que van sortir més importants estan aquí representades: l'arròs, els frijoles, els més comuns, la mongeta comú, un altre tipus de mongeta introduïda, que es menja sobretot al Nadal, quan acaben les pluges, el blat de moro, la iuca, la taronja, un tipus de tubercle, l'alotoe, semblant al taro, les dioscorees, els nyams, que també n'hi ha diferents espècies, el plàtan, el cacau, també molt important, uns altres mongetes, etc. Tenim diferents espècies, veiem que algunes són més d'origen americà, com els Phaseolus vulgaris, o el Ceamais, o el Manijote esculenta, i d'altres introduïdes com Oryza sativa, Cajanus cajan, Citrus sinensis. Per tant, és una barreja, el que mengen també és una fusió d'aquestes diferents
migracions de les plantes que comentàvem abans. Alguns exemples tenim els frijoles, els faseolus, aquest seria el vulgaris i aquest el lunatus, que són dos espècies diferents de faseolus, i aquí tindríem els cajanus, cajanus cajan, que és originari d'Àsia, però es menja molt allà, està molt introduït, i el que seria la vigna unguiculata, el cowpea, que li diuen, així com en anglès, que és cowpea, però C-A-U-P-I, ho deletregen tal qual, que seria també la tercera espècie, la quarta espècie de mongeta que es menja. I també el blat de moro, aquests són els nyams, aquests que parlàvem abans, les dioscorees, i molts tipus, vaig trobar fins a 30 tipus diferents de bananos i plàtans diferents, que uns s'han de cuinar, els altres no, uns es mengen crus, els altres han de tenir algun tipus de processament. També vaig estar inventariant eines o materials que s'utilitzen per l'agricultura, el pilon, per exemple, per treure totes les pallofes dels diferents cereals. Aquest és per fer sucre, per fer la tapa dulce, que li diuen, es fica el líquid que s'obté de premsar la canya de sucre i aleshores aquí es van assecant i acaben sent unes masses sòlides de sucre. Aquí per moldre els diferents grans, i això és per també treure-li la pallarofa al blat de moro quan estàs traient la panotxa utilitzant aquesta eina. Els nens també sempre surten a buscar alguns aguacates o algunes plantes pels voltants de les cases, i la guanàbana també, un fruit molt bo, una anunàcia, similar a la xirimoia, però molt més gran i molt més sabrosa, i les pinyes també creixen bastant a la zona. Per tant, aquesta és una mica la descripció de les plantes que vaig inventariar. La majoria de les comestibles del total d'espècies són aracàcies, palmes, cucurbitàcies també, molt importants, fabàcies, poàcies, però quan ens hi fixem ja en les plantes clau veiem que, per exemple, fabàcies passa a tenir un paper més important, dioscoreàcies també, mussàcies també. Pel que fa a la forma vital de les plantes, abunden arbres i herbes, i pel que fa a les 25 clau, també veiem que abunden herbes, arbres, és bastant similar la proporció. Pel que fa a les parts usades, del total de plantes abunden fruits i fulles, però del que realment, les plantes clau, no és que siguin les que més s'utilitzen, però les que l'anàlisi considera que són més importants per la mostra inventariada, serien llavors, fruits i també, en menor grau, fulles. Els agroecosistemes on les trobem, també pel total de plantes, moltes venen dels jardins, moltes les han de comprar de la botiga, perquè dins del total de plantes hi ha algunes que no es troben localment, i en menor grau dels camps de conreu. Aquí, pel que fa a les 25 més importants, veiem que els camps de conreu agafen més importància, i el jardí també, i la botiga, el que compren a la ciutat, perd importància. I ara ja anem a fer aquest contrapunteo amb les 10 plantes clau. En Fernando Ortiz, un antropòleg que va estudiar molt la cultura i el folklore cubà, als anys 40 va escriure aquest llibre, un assaig on compara la història del tabac i la del sucre a la illa, i a través de les dues plantes et fa una recomposició de la història del país. Per tant, és molt interessant perquè utilitza dues plantes, una introduïda i una no introduïda, i va reconstruint la història social del país a través dels dos conreus. I jo faré així ràpidament, amb dues espècies força diferents però alhora semblants, les contrapuntejaré. Tenim per una banda el pejibaye, en castellà, o depèn del país, a Panamà ja li diuen pifà o pixbae, i més al sud encara li diuen chontaduro. El pejibaye és una espècie que s'utilitza sobretot per menjar els fruits, els pejibayes, i també per extreure la medul·la i fer els palmitos, el midrà, que es diu amb novere. Per tant,
és una planta que té diferents usos. A part, havíem vist aquesta eina per treure la pell de la panotxa, doncs també es fa de l'escorça de la palma. És una palma amb moltes punxes, ja veieu aquí, per tant és una mica complicada de col·lectar, sobretot perquè els fruits solen estar molt a dalt i s'han d'agafar amb un sac perquè si no se't trenca tot. I és una planta que probablement va ser molt important en la dieta original de les poblacions que vivien en aquestes zones de Centroamèrica perquè és silvestre, creix al bosc naturalment a Costa Rica i produeix, el pejibay té un alt contingut en proteïnes i en greixos, per tant, i en carbohidrats, és un aliment força integral i el palmito també nutritivament és important. Per tant, tenim una planta que duia molts segles en els territoris de la zona i una planta que va canviar completament la fisonomia de Centroamèrica, com és el plàtan, el banano, que va fer que hi haguessin totes les plantacions, totes les repúbliques bananeres, que els hi diem, van canviar molt des que va introduir-se la planta en els seus països. A Costa Rica els indígenes Nove van haver d'emigrar, ells eren dels treballadors de les bananeres i tendien a viatjar sempre associats amb les bananeres. Per tant, la seva història recent, aquesta seria la història passada, la seva història recent va associada al cultiu del banano i, per tant, és una planta que té una significància almenys en el present. També, a més, s'utilitza per embolicar els tamales que mengen ells i també vaig identificar molts noms diferents per cada tipus de varietat diferent que existeix en el territori. Per tant, tenim aquesta contraposició de plantes, aquesta que dèiem, el Bactris, que és una espècie que es troben com 3 poblacions diferents naturalitzades a Llatinoamèrica. Tenim una població del nord d'Equador i Colòmbia i Centroamèrica, que seria com una de les varietats o un dels subtipus, i un altre aquí més petit i 2 més a la zona més amazònica. Per tant, una planta autòctona i de gran importància. En canvi, una planta introduïda, el plàtan, que aquí es veu un detall d'on estaven les bananeres fins als anys 80. Després dels anys 80 ja van començar a desaparèixer aquestes bananeres perquè ja no era rentable el cultiu i això va afectar també molt a les comunitats on he estat treballant jo perquè ells van migrar amb la bananera i quan la bananera va marxar va haver-hi com un buit. Això seria als anys 60 van migrar amb la bananera, als anys 85 marxa la bananera i de sobte hi ha un buit socioeconòmic a la regió que també es nota molt ara perquè aquesta regió de Puerto Armuelles, de Panamà, està bastant deprimida ara perquè abans hi havia una economia important i ara ha passat a tenir un paper menys important. Una altra contraposició seria la de l'arròs i els frijoles, un plat típic de molts països llatinoamericans, el gallo pinto, que se li diu a Costa Rica, aromumave, amb novere, que combina una planta introduïda pels espanyols i una planta autòctona del país. Tenim els frijoles, que més al sud, a Sud-amèrica ja li diuen poroto, i tenim, per una altra banda, l'arròs. L'arròs, de fet, va ser una també de les espècies que vaig identificar que havien cultivat més en el passat, ara ja gairebé no es cultiva, però hi havia moltes varietats d'arròs perquè es venia molt a l'exterior i, en canvi, el frijol no es venia tant, és més de consum familiar, però ara, per exemple, la gent cultiva més el frijol perquè, de fet, és més fàcil de cultivar. L'arròs, com que és amb secà, és més difícil. I, a més, comprar-lo, normalment es varia com estrany comprar els frijoles perquè és una cosa que es considera que la produeixes tu, mentre que la major part de famílies ara ja estan comprant l'arròs. Aquí, per exemple, tenim els 2 facèolos que parlava abans i les 2 espècies introduïdes de mongetes que també es consumeixen bastant. Aquí tenim, per exemple, un arròs que vaig trobar a una de les famílies, com que a Panamà hi ha molta població xinesa també, i al canal de Panamà hi ha molt comerç amb Àsia i, per tant, arriben productes de països asiàtics i els compren així a granel.
També localment hi ha botiguetes, algunes cases les han convertit, una de les habitacions la converteixen en botiga i també aquí es ven l'arròs, el sucre, el cafè, les 4 coses que no es poden produir localment. Aquí una contraposició entre 2 espècies americanes, perquè abans teníem això, una introduïda, una local, ara tenim una que ve més del nord, la cea, que vindria de la zona de Mesoamèrica, i manihot, la yuca, que vindria de Sud-amèrica, i es troben en aquest punt de Costa Rica. Tenim el blat de moro, que és important sobretot al Nadal, que es fan els tamales. Per fer els tamales s'ha de germinar el blat de moro i després es mol i es deixa fermentar. No, perdoneu, això ja és per fer la xitxa, que és un fermentat. Aquí es mol el blat de moro sense germinar, aquí es germina el blat de moro, es mol i es deixa fermentar amb sucre i es produeix la xitxa, que la fan de molts tipus diferents. I el blat de moro també és un element important per la dieta de les gallines. També fan tortilles, però no és... Així com més al nord de Centroamèrica el blat de moro es fa tot amb blat de moro, a Costa Rica no és un producte tan important precisament perquè té aquesta més influència sud-americana. La yuca, un tubercle, una arrel, s'utilitza molt per fer sopes i també per alimentar el porc. Per tant, tenim aquesta confluència de planta del nord i planta del sud. Unes altres plantes que aquestes sobretot s'utilitzen per beure, la beguda principal ara ha passat a ser el cafè. Tothom, quan arribes a casa seva, et convida a fer un cafè a casa. I, en canvi, la planta tradicional o històrica era el cacau, que pel grup Nove també es considera com una planta simbòlica i amb propietats sobrenaturals, com si diguéssim, protegeix dels chowali, d'uns esperits, d'uns micos que juguen amb tu i et fan perdre coses, i hi ha com uns éssers al bosc que fan coses que no ens agraden, i el cacau t'ajuda a protegir-te d'aquests esperits. I es fa la presa del cacau, que també s'ha perdut bastant, torrant les llavors aconsegueixes una massa que després fas una beguda que es veu en conjunt entre tots i es fa com una celebració. Molt interessant també que la paraula que s'utilitza pel cacau té molts significats en llengua Nove, i això passa amb altres cultures, que la planta que es menja més o que és sagrada també significa altres coses, en aquest cas temps, espai, univers, nom, com et dius, per exemple, s'utilitza la paraula co, any, dia i altres. És una paraula amb moltes accepcions, i en canvi el cafè, que és introduïda també, ara agrada molt, sobretot el compren a la botiga, que ben ningú el cultiva. La flor de cafè, no sé si mai heu conegut la planta del cafè, però la flor fa una olor molt bona, que és estrany que no s'ha vist, jo no he vist mai que s'utilitzi com a perfum o així, però té una olor molt bona. I també aquestes coses del llenguatge, sobretot amb el novere, que té bastantes paraules que comencen amb la K, doncs cave i cova són coses totalment diferents, però es poden confondre. Cova és una relació que s'estableix entre dues famílies quan casen normalment els fills d'una forma establerta, bastant establerta. I ja per acabar, l'últim contrapunteig que volia fer és entre també dues plantes que una és introduïda als citrus i una que és local. Sobretot els citrus es mengen, però normalment s'utilitzen per fer fresco, per beure en fred. I en canvi les ingues, que hi ha moltes espècies diferents, a Costa Rica és un punt de diversificació molt important de les guaves, se'ls diu guava més al sud i Coajiniquil més al nord, quan Coajiniquil seria ja el terme com d'origen més nahuatl, més mesoamericà, i guava seria més el d'origen més sud-americà. En novere, per això se li en diu bu. I no sé si l'heu vist mai, també les ingues, però fan aquesta... Et menges el que rodeja la llavor, és com un cotó, com un terciopelo, un vellut, que és dolç, que està molt bo, i es menja amb 3 o 4 guaves d'aquestes, quedes ben tip, i l'arbre produeix fins a 3 cops a l'any. Per tant,
amb això també tens gairebé tot l'any. Clar, és una època concreta, no es pot conservar. Un dels problemes de l'alimentació en llocs... Ara hi ha famílies que tenen neveres, però amb clima tropical, clar, la conservació es fa molt més difícil i les plantes normalment són plantes que s'han de menjar al moment. El mateix amb els plàtans, els bananos, que produeix una quantitat increïble, però te'ls has de menjar ràpid. Moltes gràcies. Gràcies. Una presentació molt interessant, un lloc del món increïble, de diversitat vegetal, diversitat cultural, una passada. Suposo que hi haurà preguntes. Esclar. Hola, David. És una tonteria de pregunta, Sí. La pregunta és, clar, tu has diferenciat molt entre les plantes d'origen extern i les pròpies, però la gent d'allà, ells són conscients d'aquestes diferències? És a dir, van classificant les plantes amb aquesta lògica o la seva classificació és una altra? És a dir, valoren el fet que sigui pròpia o no pròpia o tot ho veuen igual, tot és d'ells i punt? Sí, exacte. Clar, l'origen de les plantes ells creuen que són de la seva dieta des de fa segles. Però la classificació cadascú jo crec que la fa molt a la seva manera, o sigui, te la classifiquen segons potser si es conrea o no es conrea, o sigui, si la trobes silvestre o cultivada, és una de les formes més comunes de classificar les plantes que es mengen, o si la compren a la botiga, o sigui, si ve de fora, coses que no creixen allà, com si diguéssim, o que l'han de comprar o a fora o que la produeixen localment. Seria com l'altra forma de classificar les plantes més comuna. I valoren, per tant, la valoració que fan de les seves i de les de fora és igual, no és que valorin més una cosa de fora que de dintre? No, de fet l'arròs, de fet jo sento que ara valoren més potser les de fora, l'arròs, el cafè, perquè a més ve de fora i perquè el podrien cultivar allà però no el cultiven. I en canvi el frijol, que es veu com ja més no té tant estatus, perquè un menjar sense arròs es considera que no té res, és com menjar sense paqui, no? Per tant, l'arròs ha de ser-hi, els frijoles no, per exemple. Per tant, l'arròs és d'estatus. Si tu no tens diners per comprar arròs, es considera que ets una família pobra. Per tant, l'arròs t'estableix molt clarament si la dieta o si tens un estatus més alt o més baix. Si no menges carn també passa el mateix. La gent que no menja carn es considera que són més pobres, ells mateixos, entre ells. Perquè també entre ells clar, ja marquen les seves pròpies diferències i hi ha famílies que realment estan econòmicament bastant millor que d'altres. Sí. No, per fer-se una idea, quants àpats al dia és habitual fer-ne i si ens pots dir una mica l'àpat estàndard que conté, més o menys, per fer-se una idea de quin tipus de dieta fan servir. Hi ha com dos tipus diferents, o sigui, hi hauria més tipologies, però les dues tipologies així més senzilles seria els que tenen més econòmicament estan millor, tenen tres àpats al dia basats en l'arròs, o sigui, l'arròs matí, tarda i nit menges arròs acompanyat amb alguna cosa. Aleshores, el dematí normalment és el gallo pinto, que és arròs amb frijoles barrejats. I al migdia i al vespre és l'arròs i els frijoles separats amb alguna més, acompanyant. Per tant, la dieta és basada sobretot en carbohidrats, i una mica de proteïna, però es menja molta fruita. Els nens vaig veure que menjaven molta més fruita, els adults en mengen molta menys. Verdures sí que el que són tubercles i així bastant, però tot el que són fulles i així també s'ha deixat molt de menjar. Aleshores seria, família més caler seria arròs i frijoles distribuïts al llarg del dia i van picant també segons cafès a mig matí o una fruita així que trobes al camí.
I les famílies que no tenen econòmicament tant poder adquisitiu normalment tenen 2 àpats al dia. Al dematí moltes vegades és xitxa, o sigui, beuen el fermentat perquè les altres famílies també depèn de si ets protestant o catòlic o si no formes part de cap religió, perquè els que ja són catòlics o protestants ja no beuen xitxa. Per tant, també és una forma de classificar el tipus de dieta, perquè la xitxa, clar, t'aporta molts nutrients i de fet és molt rica en vitamines, però ja les famílies que tenen una religió més catòlica o cristiana doncs ja no consumeixen la xitxa. I aleshores la família amb menys poder adquisitiu seria la xitxa al matí amb algun tubercle, aleshores abundaria molt més el plàtan, els tubercles. O sigui, es considera ja que si només menges plàtan i tubercles és menjar de pobre. Falta l'arròs, com siguéssim, o falta la carn. Aleshores, ja les famílies amb més diners compren carn a l'exterior, també, mentre que algunes famílies que no en tenen que cacen més. Però també això també provoca conflicte, perquè ara la idea és conservar la natura i aleshores hi ha famílies que estan horroritzades de que cacin segons què, perquè mengen gairebé micos, fins i tot jaguar es menja. Aleshores, clar, hi ha un conflicte de si pots menjar-te molts jaguars o molts micos. Però sí, sobretot estudiar la dieta, clar, és molt difícil perquè has d'estar darrere de les persones. Jo vaig treballar amb 13 persones, vaig estar durant 2 dies consecutius veient què menjaven a tota hora, però clar, en el fons és molt difícil trobar patrons en un grup tan petit. Hauries de fer un estudi més gran, però sí que hi ha com la diferència molt marcada entre l'estatus econòmic de la família, és molt important. Sí. Una altra pregunta, quina és l'esperança de vida d'aquesta... Clar, el promig no te'l sabria dir, però bastant més baix que el de la resta del país. O sigui, els estudis demogràfics mostren que les poblacions afrocaribenyes i indígenes tenen una qualitat de vida inferior als mestizos. Les persones més grans, la persona més gran amb la que vaig treballar que hi havia al territori tenia 84 anys i el següent eren ja 70 i pico, però sí, viuen bastant, o sigui, és que potser no arriben molts a aquella edat, però el que arriba bé perquè estan curtits i, clar, si has arribat a aquesta edat és perquè tens un organisme bo i també almenys el lloc on viuen és bastant natural, o sigui, no hi ha contaminació i és un lloc bastant tranquil, per tant no tenen estrès o coses addicionals que potser aquí tenim molt més. I la dieta, en el fons, és bastant... O sigui, tot i que mengen coses de fora de la botiga, però nosaltres segur que mengem molta més cosa, químics i coses així. Sí. Dius que no fan servir cap tipus de conserva, com, no sé, assecat o fumat o... Bueno, assequen, sí, el que són grans, tot el que és l'arròs, els frijoles, el cacau, això ho assequen. Però ja és com més de coses introduït, però la yuca no la pots conservar, es pot enterrar un temps sota terra, però ràpidament es fa malbé. Normalment són, sobretot les plantes originàries de la part amazònica, són més que te les has de menjar al moment, el pejibaye, tots els tubercles, tot això no ho pots assecar. Podria, suposo que es podria assecar, però clar, tampoc tens molt de sol, o sigui, l'època seca et dura 2 o 3 mesos, per tant, has de concentrar-ho tot en aquells 2 mesos. Ja no tens moments secs fins a l'any següent. Per tant, l'assecament tampoc és molt pràctic en moltes èpoques de l'any, com siguéssim. Només ho pots fer en un temps concret. I no tenen com períodes d'hambruna, que no hi hagi res per menjar? És que solapen tot? Normalment s'ho van passar, o sigui, ara això també s'està perdent molt perquè ja cada família està molt més com autònoma, però abans no, perquè sempre hi havia l'alcova, aquesta relació de parentesc, fa que totes les famílies, com siguéssim, es relacionin entre elles i, per tant, si hi ha un excedent o hi ha una família que té menys, hi ha una altra que li dona l'excedent.
Però sí que passa a vegades, ara el problema és quan es tanca el territori, perquè clar, abans ho produïen molt localment, ara ja l'arròs, per exemple, ve sempre de fora, o el cafè sempre ve de fora, el sucre sempre ve de fora. Quan a l'octubre plou molt i els rius creixen i no es pot passar i tal, allà hi ha un període d'un mes, potser que allà pot haver-hi problemes perquè no hi ha arròs, la gent com que ja no cultiva tant, no té guardat arròs de l'any passat o alguna cosa, i ningú pot sortir, o sigui, hi ha potser 15 dies a un mes a l'any que pots quedar allà atrapat sense poder ni entrar ni sortir. I aleshores aquí són els moments més difícils, però no, és que també hi havia moltes famílies que tenien, per exemple, que passen gana, o sigui, perquè sí que vaig veure que hi ha famílies que passen gana, però el que no acabes d'entendre és per què si tenen un riu al costat o perquè poden pescar, tots tenen el terreny més petit. Hi ha una família que no tenia terreny perquè va arribar recentment i està com una mica de colono, però la majoria ja tenen des de 3 hectàrees, la família més petita, a 100 hectàrees. Per tant, tu fins i tot li podries jugar a un veí un tros, una parcel·la i créixer allà alguna cosa, però això s'ha perdut molt. O sigui, les famílies han anat com perdent aquesta... També per el tema de la conservació, com que ara en molts llocs no poden tallar, o sigui, hi ha tot un conflicte entre conservació de la natura, però alhora conservació de la cultura, que costa molt de trobar un punt d'equilibri. I molts subsidis, o sigui, ara també la política ha sigut molt com paternalista, d'ajudar-los, que està bé, que avancin, però clar, depèn de com ho fas, doncs també fas que la gent s'acostumi, però no acabi de... sinó que simplement al revés van deixant de fer. És molt difícil. Amb això sí que també l'escola també té un paper doble, perquè fa que els nens ja no estiguin amb els pares ni amb els avis, per tant ja no parlen la llengua. El castellà a l'escola és molt més important, aleshores ja veuen que parlar la seva llengua no és de nivell, com si diguéssim. Sí, hi ha moltes coses alhora, moltes institucions interessants, perquè clar, tenen oceà, aleshores hi ha institucions que protegeixen les tortugues, arriba un projecte de tortugues, tothom vol fer tortugues, però saps, després marxen les de tortugues i ja la tortuga ha quedat... És una mica que arriba una cosa, puja i després baixa perquè marxa la institució o marxen els diners. I a nivell polític tenen molt poc poder perquè és un 2% de la població a Costa Rica és indígena, per tant no poden pressionar a nivell numèric. Algú més? Alguna pregunta més? Jo tinc una, si no. Amb tots aquests inputs culturals externs que expliques, tu quina previsió faries de les tradicions d'aquest poble, així una mica mitjà? Jo crec que es aniran com comercialitzant molt, o sigui que només faran el del cacau, que ja comencen a fer-ho com una cosa quan arriben turistes, que només valoraran, o sigui que la valoració de la cultura es farà molt segons certes coses. I ara el que més els agrada és jugar a futbol, o sigui, els partits de futbol és el que es fa normalment un diumenge, no es fan preses de cacau, ni es fa el ball tradicional, ni es fa... Això només ho fan quan arriben les institucions. Amb la llengua, amb l'escola, jo espero que sí que hi haurà com un bucle, o sigui, normalment és com una cosa cíclica, que ara s'està perdent, però després vindrà una onada més aviat de rescat i de reforçament. Encara no ho veig a les escoles, encara la part de novere, ells veuen llengua indígena fins a 6è d'EGB, bueno, d'EGB no existeix, però de primària, doncs ara volen ampliar-ho, però sempre és com una assignatura secundària, que el profe no arriba mai... Perquè també en el tema escola jo veia que molts profes no arriben, o sigui, com que és un lloc de difícil accés, doncs potser si ha plogut el cap de setmana, el dilluns ja no pots entrar. Aleshores arriben el dimarts i com que molts dels profes encara estan estudiant la carrera, han de marxar fora a fer classes. Aleshores els profes estaven 3 dies, els alumnes només veuen 3 dies de classe, però el profe guanya un munt de calés, sent profe, perquè és professor públic, que els donen un extra per estar en una zona de difícil accés. S'ha creat aleshores aquesta petita elit de professors, de guardaparques, o sigui, hi ha una petita elit
que depèn de l'exterior, d'aquestes fonts de la universitat, i després hi ha la gran majoria que no rep o gairebé res o molt poc. I això també he vist que és com una de les coses que pot portar més problemes, perquè està creant com molta més... Segur que sempre hi ha hagut diferències entre poblacions que viuen en ambients com aquest, però amb els diners, i sobretot si ja són quantitats de protecció de boscos, guanyen més de 300.000 euros anuals, que les rep una única persona en la seva compte, com si en un compte de la seva associació. Clar, 300.000 euros que no hagis de justificar-los, perquè no es justifiquen en factures. 300.000 euros, és que una quantitat increïble, no? Tenen 2.000 hectàrees de bosc protegides. I això genera 300.000 euros anuals, que reparteixen entre 100 famílies, de les quals només 10 deuen veure realment calés. Les altres veuen $100, 200... Sí, és ben complexa, però alhora molt apassionant, perquè és això, és gent també molt maca, o sigui, en el fons, fins i tot els que fan trepitxeus, doncs quan estàs amb la persona és que són gent molt maca, però clar, després t'enteres que aquest ha sigut el que es va robar, o el tema drogues. Ara hi ha un problema de que a la costa també arriben paquets de cocaïna que ve de Colòmbia cap a Nord-Amèrica. I els tiren, quan arriba la poli, els tiren al mar i del mar arriben a la costa. Molta gent ja està... El que fa cada dia és anar a recórrer la costa, aviam si troben un paquet. Aleshores ja no pots estar al conreu vigilant que s'ho mengin els animals. Una altra també és els animals. Clar, hi ha tanta fauna que per conrear allà has de tenir molta paciència, perquè si no t'ho mengen la taltussa, t'ho menja el periquito, el perico, la lapa, l'ora, hi ha un munt de peix, d'ocells, de mamífers. Costa. Entenc que si l'arròs te'l compres de la botiga, molt millor. Doncs, sí. Una pregunta. Jo volia saber si cremen molt la vegetació i amb quina intenció. Ara menys per això, precisament perquè es conrea molt menys. Una de les coses que m'han dit que ha canviat més és que ara hi ha molt més bosc que abans. O sigui, quan van arribar les primeres famílies feien unes extensions de 4, fins i tot 6 hectàrees, pelaven i creixien un munt d'arròs. Ara ja no, ara les parcel·les més grans que he vist no arriben a 1 hectàrea. I ho fan això, les famílies que estan econòmicament menys, que reben menys ajudes o que no donen classes o que no tenen una font d'ingressos fixa, són les úniques que conreen, i la gent gran. Els avis, que encara tenen la seva parcel·leta de mitja hectàrea o així, i alguna família que no té tants diners que aleshores fa 1 hectàrea o així, que tampoc li supleix per tota la família, però almenys li dona una part de l'alimentació, l'obté. Per tant, ara és baix i jo crec que anirà en reducció cada cop més. I es fa principalment per això, per conrear arròs, frijoles, blat de moro, iuca, la xantosoma, l'aràcia i poca cosa més. La resta o agafen silvestre o no requereix grans extensions. El que són els nyams, les dioscorees, estan bastant disperses, no hi ha una plantació de dioscorea, per exemple. Són per 3 cultius bàsics, com si diguéssim, arròs, frijoles, i això ja ho van rotant, fan aquesta rotació cada any 2 cicles de producció, i als 3-4 anys abandonen el lloc i se'n van a un altre. Clar, les famílies que tenen menys terreny no poden fer tanta rotació. Les famílies amb més terreny sí que deixen que creixi el bosc i amb aquests diners que reben de protecció del bosc també una mica la idea era aquesta de que hi hagués una part que s'assegurés que no es toca. Com és això? Queen, moltes gràcies. Gràcies.